Cristian, aquesta convocatòria de roda de premsa que fem des del Partit Popular en motiu d'un fet que va presentar esta setmana passada, esta mateixa setmana. L'equip de govern presentava la nova web municipal, una web municipal que, com després explicarem, doncs, ha sigut una tradició més ja dins de les contratacions que ha fet l'equip de govern, és a dir, contratacions a dit, sense concurs públic, d'aquelles que tant renegaven en el seu temps, però que ara tanta afició li han agafat. I convoquem aquesta roda de premsa perquè després de donar-se a conèixer la nova web i d'examinar-la, des del Partit Popular creiem que ja és el tercer element. És a dir, saben vostès que hem estat parlant durant els últims mesos, en aquest cas en el primer tema, en els últims anys, sobre el tema del setmanari Vinaròs, que és un setmanari on des de l'any 2015 l'alcalde va aplicar un reglament que imposa la censura als partits polítics perquè limita la nostra llibertat d'expressió, on ell va dir que seria director només durant uns dies, perquè al cap d'uns dies trobaria ja una persona que dirigiria el diariet. Fa 3 anys continua sent Enric Pla el director del diariet i encara no ha donat explicació pública de per què continua sent ell el director del setmanari Vinaròs, i que és precisament un director, l'únic, que pues, té una nota publicada per els membres del Consell de Redacció. És a dir, els membres del Consell de Redacció van publicar una nota en l'any 2016 perquè un article que va tindre el visto bueno de tots els membres del Consell de Redacció, inclòs el representant de Compromís que estava en aquella reunió i que forma part del tripartit, al dia següent va ser eliminat per l'alcalde i director del diariet aplicant aquesta censura que nosaltres tantes vegades hem denunciat i que tantes vegades s'ha demostrat. Per tant, això era un dels fets que portem arrastrant d'esta legislatura, un dels fets i una de les marques que quedarà d'esta legislatura serà eixa censura aplicada per l'alcalde en el setmanari Vinaròs als partits polítics de l'oposició, perquè no surti que el que a ell no li interessa. I després teníem en les últimes setmanes la publicació d'eixa boletí d'informació municipal, d'eixa pamfleto elaborat per el regidor de Govern Obert, Hugo Romero, pues que, bueno, pues que no fa el ple ciutadà que va dir en su moment que faria cada 3 mesos i fa 2 anys que no el convoca, però en canvi veiem que té temps per a redactar i maquetar pues eixe pamfleto que ha arribat a totes les cases dels vinarossencs per tal d'intoxicar l'opinió pública en una informació absolutament parcial i sesgada en temes sensibles com són els sueldos. És a dir, nosaltres ja vam fer la roda de premsa i per això no vaig extendre'm més, però per exemple recordarem que tenim en l'Ajuntament una comissió d'investigació aprovada per tots els partits polítics des de fa 17 mesos, per saber què van fer els regidors de l'equip de govern en els seus viatges a Londres, Roma, a Vitoria, i on se van gastar més de 15.000 euros de diners públics, i encara en 17 mesos no tenim ni la convocatòria de la primera reunió d'eixa comissió d'investigació. I després veiem que comença a arribar ja, a banda del diariet i d'eixa pamfleto del BIM, la perversió del llenguatge en el que és ara el portal de transparència de l'Ajuntament. Miren, en el portal de transparència de l'Ajuntament, on en teoria l'equip de govern se despulla perquè tots els vinarossencs sàpiguen com s'utilitzen els diners que són de tots els vinarossencs, apareixen les retribucions i els sueldos dels regidors, dels 21 regidors. Jo tinc aquí una fulla, per exemple, que era la del mes de maig de l'any passat, del mes del 2017, on les indemnitzacions dels regidors de l'oposició apareixen en brut, on els sueldos de l'alcalde i dels 5 regidors que tenen sueldo a càrrec de l'Ajuntament apareixen en net, està clar. I després apareix una columna que fica dietes. I clar, vull dir, aquí tenim les dietes en el mes de maig de l'alcalde, doncs 398 euros, del senyor Guillem Alsina 317 euros, del senyor Domènec Fontanet 332 euros, i ara publiquen la nova web i les indemnitzacions, això és l'última fulla que n'hi ha publicada, la del mes de març, les dels regidors de l'oposició continuen estant en brut, les del senyor Enric Pla, Jan, Guillem Alsina, Marc Alvella i Domènec Fontanet, que són els sueldos que n'hi ha en l'Ajuntament, continuen estant en limpio i amagant la Seguretat Social, però veiem que ara ja no cobren dietes, ara ja són indemnitzacions per raó del servei. Com hem vist, que és un escàndol que aquells que van dir que venien a servir al poble cobraven dietes, i des de l'oposició els ho estàvem recordant,
setmana sí, setmana també, perquè les estan cobrant setmana sí, setmana també, doncs ara ja manipulen i perverteixen el llenguatge i converteixen les dietes en indemnitzacions per raó de servei. Però bueno, tot això, al final, el que fa és pues, demostrar que és un equip de govern que té temor a la realitat, a la transparència que tant pregonaven, perquè com estan gestionant de forma absolutament diferent i radicalment diferent a la que van prometre, òbviament, doncs tenen que intentar manipular el llenguatge per a que la gent se cregui allò que en la realitat és de forma molt diferent. I avui volem parlar de la web municipal que han presentat després de 3 anys de govern. És una web municipal que el primer que tenen que saber els ciutadans de Vinaròs és que s'ha fet, com sempre, sense informar els partits de l'oposició, ni del seu contingut, ni del seu disseny, ni dels seus continguts, absolutament de res. Òbviament, se mos va informar a principi de legislatura que en el moment que se tingués disponibilitat pressupostària se faria una remodelació de la web municipal, que és cert que portava ja temps pues en marxa i que per tant pues, n'hi havia que remodelar o actualitzar, però absolutament, com sempre, cap informació als partits de l'oposició, cap transparència en este tema. I, en una altra màxima del tripartit, un contracte més a dit. És a dir, parlàvem, pues recordaran vostès, de la Fundació Cibio del visor pressupostari, 15.000 euros. Parlàvem del pla estratègic de turisme, 15.000 euros a l'empresa de Traiguera. Parlàvem del pla ara estratègic de ciutat al senyor conferenciant de Compromís, també contrat menor a dit. I ara ens trobem en que la web municipal també se fa en un contrat menor, un contrat a dit, un contrat on assegut els membres de l'equip de govern reunits en un despatx els que han triat a quina empresa se li donen eixa, en aquest cas, aquest servei. Per tant, ni llums ni taquígrafos. I és important recordar-ho perquè jo vull destacar per a que quede constància i que quede en la biblioteca en un futur i que me desmentís que l'alcalde si dic una mentira, és que en la comissió, en la primera comissió que va haver en aquesta legislatura, el senyor alcalde, davant de tots els regidors que estàvem en aquella comissió, ens va dir que ell trauria a concurs públic hasta el paper de vàter. Hasta el paper de vàter, va ser la frase literal. I li vam comentar que això en el temps ja ho veuríem. Pues el temps ha demostrat que el que era la seva intenció o la seva promesa electoral s'ha convertit en no res. Per tant, una web municipal elaborada sense donar compte als partits de l'oposició, elaborada o otorgada a dit a una empresa en un concurs, sense concurs públic, en un contracte a dit, i el que veiem després quan naveguem en aquesta web és que s'ha eliminat tota la referència als regidors del Partit Popular que no existim. Si vostès se'n recorden l'anterior web municipal, allí per exemple apareixia en l'apartat de Corporació Municipal les dades biogràfiques, els estudis, etc., de tots els regidors del consistori, dels 21. En aquesta nova web municipal, tot el que fa referència als regidors del Partit Popular ha desaparegut, s'ha deixat en blanc. Si entren vostès en la composició de l'Ajuntament, del propi Ajuntament, el que veuran és que directament pareix que el partit que ha guanyat les eleccions són vinerols, després el Partit Socialista, després Compromís i després apareix el Partit Popular. Per tant, és una web on, per obra i gràcia, s'ha convertit no en una web municipal de tots els vinerosens, sinó en una web del tripartit, en aquest tercer element, en la tercera pota de la manipulació informativa que porta a terme el tripartit d'Enric Pla, de Guillem Alsina i de Jordi Moliner. I per tant, una web que està pagada per tots els vinerosens, considerem que hauria reflectir fidelment el que és la societat i la composició de l'Ajuntament. I per això nosaltres avui diem que els vinerosens se mereixen més i se mereixen un govern que siga decent i que siga complidor d'allò que va prometre en el seu moment en la campanya electoral, i un govern, sobretot, que se dediqui a resoldre els problemes principals dels vinerosens i no que estigui ja més preocupat de la publicitat i la propaganda perquè queda menys d'un any per a les properes eleccions municipals. Per tant, davant d'aixes tres potes del diariet, del panfleto del BIM i ara de la web municipal, considerem que l'equip de govern, i en aquest cas per això ho fem avui, una denúncia pública per a que els ciutadans sàpiguen a què ens atenim i quina és la informació que rebem a través dels canals municipals, són uns canals de comunicació municipals, uns canals d'informació com podria ser la web municipal municipals, que no estan funcionant al servei dels vinerosens, sinó que estan funcionant com a altaveus del tripartit. I tot això que els he dit
en aquests moments són fets objectius i demostrables en papers. Jo no faig opinions, jo mostro el que se publicava en el mes de març de l'any passat i com s'està publicant en aquests moments. El BIM, el mateix, i en el diariet, el mateix, perquè la nota del Consell de Redacció, dels membres del Consell de Redacció, està publicada per a vergonya, en aquest cas, del director del setmanari Vinaròs. I després, i en això volem concluir esta primera part, volem posar de relleu que una vegada més, quan el tripartit, en la seva roda de premsa del dilluns, presenta eixa web municipal com un element de modernització i de gestió eficaç de l'Ajuntament, volem recordar-los que tampoc és cert. És a dir, al final, tot això és un treball iniciat en l'anterior legislatura, el que és la sede electrònica, la gestió electrònica dels expedients, el sistema, com va reconèixer el propi senyor Alsina en l'últim plenari, de la gestió de les OP de la Brigada d'Obres i Serveis, que se van començar en una legislatura on no n'hi havia diners per a invertir i fer grans obres, però se va fer molta gestió perquè l'Ajuntament funcionés i donés resposta als problemes reals del dia a dia.